Ontinyent evoluciona amb Europa. Ontinyent està millorant la mobilitat urbana sostenible per aconseguir una economia més neta i sostenible. Amb l'anell ciclopeatonal sud, que uneix l'IES l'estació, el poliesportiu municipal i el nou hospital amb el centre urbà, amb una inversió de 338.000 euros. L'anell peatonal em pareix molt bé perquè així la gent que fa esport no té que anar amb els cotxes i pot disfrutar de l'esport. Gràcies a l'Ajuntament d'Ontinyent, als fons FEDER de la Unió Europea. Ontinyent avança amb Europa cap a un futur ple de reptes que tractaran de millorar la vida de les persones que viuen en la nostra gran ciutat. Projecte cofinançat per l'Ajuntament d'Ontinyent i els fons FEDER de la Unió Europea. Una manera de fer Europa. Ontinyent evoluciona amb Europa.